Bona tarda de nou, president, gràcies. Vicepresident Aragonès, consellera, diputats i diputades, bona tarda. Fa unes setmanes, estàvem en una situació bastant diferent de la que ens trobem avui, debatíem la totalitat, les esmenes a la totalitat dels pressupostos. En aquell moment li dèiem al vicepresident Aragonès que aquells pressupostos pel 2020 arribaven tard en lo polític i tard en lo social. En lo polític perquè des de l'any 2017 no tenim pressupostos a Catalunya i creiem que potser el 2008 evidentment era difícil perquè es va constituir el govern al mes de juny, però el 2019 n'hauríem pogut tenir. De fet, encara no entenem per què aquells pressupostos que va dissenyar el govern mai es van arribar a debatre ni a votar a la cambra. És una resposta d'aquestes que s'han perdut i que mai crec que tindrem. I en tot cas també arribàvem tard amb lo social perquè li dèiem, vicepresident, que hem tingut 6 anys de creixement econòmic i que en aquests 6 anys els podíem haver aprofitat, aquest augment dels ingressos, aquesta millora de l'economia es podia haver aprofitat per fer uns pressupostos que haurien estat segur més favorables a dedicar els recursos a la despesa no financera, que vol dir a la salut, a l'educació, a les residències, a tot allò que avui veiem tan important. Doncs bé, és veritat que parlàvem i li dèiem això fa unes setmanes, però també és cert que fa unes setmanes ha aparegut el coronavirus sense avisar i evidentment ens ha situat en una crisi sanitària molt important que a més està comportant greus conseqüències econòmiques i també socials. És evident que la nostra mirada a aquests pressupostos no pot ser exactament la mateixa que la que teníem el mes de febrer quan aquesta pandèmia no havia arribat. La pregunta potser que ens hauríem de fer avui és si aquests pressupostos, si aprovar aquests pressupostos és tan necessari com diu el govern i com també recolzen els comuns. Tenint en compte que són uns pressupostos que quan es van confeccionar, evidentment i lògicament, no existia la pandèmia i per tant no poden donar resposta a aquesta ni poden incorporar cap mesura i que de ben segur si s'aproven avui s'hauran de modificar al minut 1 d'haver-se aprovat, sembla lògic que pugui respondre que no són necessaris o que no són tan necessaris com vostè ens ho expliquen, perquè són insuficients per gestionar aquesta crisi i nosaltres ja creiem en aquell moment, i ho seguim pensant, que eren insuficients també per resoldre els problemes que teníem al mes de febrer, els problemes greus que ja teníem al mes de febrer i no responia tampoc al mig termini, a les bases que calia posar per millorar la situació econòmica i social que malgrat aquest creixement econòmic no havia millorat o no havia resolt moltes desigualtats. Nosaltres creiem que el govern, més enllà d'insistir en l'aprovació d'aquests pressupostos, li hem dit aquest matí, vicepresident, el que hauria d'haver fet és aprovar decrets llei de modificació de crèdit en la que hagués pres mesures per pal·liar algunes d'aquestes conseqüències. Ho estan passant molt malament alguns sectors econòmics com la cultura, el turisme, el comerç, la restauració, els autònoms, la petita i mitjana empresa. Hem de pensar que a Catalunya el 95% de les nostres empreses tenen menys de 10 treballadors, és a dir, que parlem de micropimes i aquestes ho estan passant molt malament, no per un problema de solvència, és veritat, sinó per un problema de liquiditat. En aquests moments se'ls ha aturat l'activitat econòmica i això les està perjudicant. Ens haguéssim imaginat algunes mesures econòmiques per fer front a aquesta situació, com ho han fet, i li deia aquest matí, algunes altres administracions. Ho ha fet l'administració valenciana prenent decisions i mesures per afavorir els autònoms o els sectors econòmics per valor de 100-150 milions d'euros. No són xifres molt altes, però són xifres que ajuden en un moment tan difícil i que sobretot ajuden en un temps determinat, perquè la crisi no durarà sempre, serà temporal. I per tant el que estem demanant o que ens hagués agradat és un esforç més important per part del govern de la Generalitat, com ho ha fet, insisteixo, la Comunitat Valenciana, els ajuntaments que estan dedicant moltíssims esforços sense massa ajut o, per exemple, també la Diputació de Barcelona. Miri, tot i així vostès insisteixen que s'ha d'aprovar el pressupost perquè sense aquest no es pot augmentar el sostre de despesa i per tant no pot dedicar més recursos a aquests serveis que dèiem abans, com pot ser l'educació o la cultura. Nosaltres insistim que això no és així, perquè malgrat la pròrroga pressupostària vostès podrien fer decrets llei, de fet ho han fet altres anys, i a més perquè, escolti'm, des del sostre de despesa de l'any 2017, el que ens proposen avui, hi ha una diferència de 3.000 milions d'euros, és veritat. El pressupost inicial del 2017
té 3.000 milions menys que el que proposen el 2020. Però quan un mira la liquidació del 2019, que per cert ja està publicada, doncs un veu que aquests 3.000 milions ja se'ls han gastat. Ja els han gastat. Perquè, entre altres coses, durant aquests 3 anys han anat fent modificacions pressupostàries que han, evidentment, incorporat més recursos als pressupostos. Per tant, no hi ha 3.000 milions d'euros nous per gastar, per desgràcia, ja tant de bo, ja ens agradaria, i a més a més no cal uns nous pressupostos per aixecar el sostre de despesa, perquè aquest l'hem anat modificant també al llarg dels anys. Deia abans el diputat Guinó, que ara no el veig, parlava justament en l'àmbit de la salut, de l'infrafinançament. A mi em sap greu que només ens recordem de Santa Bàrbara quan trona, no? Perquè quan estàvem debatent aquests pressupostos i nosaltres els dèiem a vostès, escoltin, vostès proposen un pressupost de salut pel 2020 menor que el que han gastat el 2019, i entre parèntesis, excepció de la despesa meritada, és a dir, que és molt més alta, i els dèiem, caldria revisar la nostra arquitectura sanitària, la diputada Escarp ho ha dit moltes vegades, caldria revisar el nostre sistema, hem de veure quines ineficiències es produeixen, obrir un debat sobre el sistema de salut. Ho dèiem abans i creiem que era necessari fer-ho. No s'havia portat a terme i ara bé, ara sí, ara creiem que s'hauria de fer. Benvingut sigui el debat, però crec que és veritat que les coses també s'han de posar en la seva justa mesura. Miri, en tot cas, vicepresident, nosaltres creiem que avui s'aproven uns pressupostos, uns comptes estèrils, que no serviran absolutament per res. No servien al febrer per resoldre els problemes i anticipar la situació a mig termini i no serviran per afrontar els problemes que tenim avui. I volia posar-los alguns exemples, pocs, perquè no tinc massa temps. Miri, pobresa infantil. És un tema que ens preocupa i molt i que probablement després d'aquesta crisi ens preocuparà encara més perquè les famílies s'hauran vist afeblides. Doncs bé, la taxa de pobresa a Catalunya, per sobre de la mitjana catalana, està al 21,3%. Un 28% d'aquest afecta els menors de 16 anys. És una xifra molt preocupant. Ja ens preocupava aleshores. Quants recursos havíem posat per la pobresa infantil? 0 euros. No hi havia més recursos concrets per programes que lluitessin contra la pobresa infantil. Ara potser pensarem que és important, però vostès tampoc s'havien anticipat. És a dir, la previsió d'aquest govern i les ganes de resoldre problemes era molt baixa. Ara potser pensarem que és més important. Veurem. Educació. Amb educació passa exactament el mateix. El nivell formatiu és un clar element generador i perpetuador de desigualtats socials. A més nivell de formació, menys possibilitats de tenir risc de pobresa i, per tant, aquests són elements que hem de tenir en compte també en l'àmbit educatiu. Hem vist que ha augmentat la segregació escolar. Hi ha estudis que diuen que el 36% del nostre alumnat hauria de canviar d'escola perquè desaparegués la segregació escolar a Catalunya i vostès en aquells pressupostos que ens van presentar tampoc dedicaven prou recursos a aquell pacte per la segregació. O sigui que tampoc resolien o intentaven resoldre els problemes que tenien a curt termini ni posar tampoc o avançar-se a futures o possibles situacions. Amb la gent gran exactament el mateix. El 40% de les dones de més de 85 anys viuen soles. Estem vivint en aquesta pandèmia com moltíssimes viuen soles i gràcies a l'ajuda dels familiars i també dels serveis socials s'estan veient acompanyades. Però quina és la situació que hi ha a les residències? Molt greu, molt dramàtica i molt angoixant per part de les famílies que tenen un avi o una àvia en aquestes residències. Miri, vostès ni obrien una plaça de les 5.000 tancades en centres de dies, ni obrien una plaça a les 5.000 places que tenen residències de gent gran, ni construïen una sola residència, ni tan sols posaven sobre la taula una cosa que no val diners, que és reflexionar sobre un nou model residencial, que potser ara, per desgràcia, quan Santa Bàrbara trona, ara pensarem que cal posar-lo sobre la taula. Doncs ja els hi havíem dit, i tampoc. Amb salut, ho he dit, ja s'han gastat els diners que posen el 2020. És a dir, que seguirem enganyant-nos amb el pressupost de salut. És un enganyifa el pressupost de salut. Gastem sempre més del que posem al pressupost i, a més, tenim unes factures al calaix que ja pagarem el següent any. Això ho podríem arreglar. Tampoc entenem per què no som capaços i ser més honestos i intentar dir quin és el pressupost de salut, quin és, perquè en tots aquests anys, malgrat aquests augments, escolti'm, han incrementat les llistes d'espera, hem desatès a la primària, hem maltractat els professionals, li deia aquest matí, ara vostès milloraran les condicions dels professionals sanitaris de l'ICS, però no del Siscat. Escolti'm, això vol dir que vostè i jo, que som del Maresme, que els metges que treballen al Consorci Sanitari del Maresme
no tindran aquests augments que sí tenen els de l'ICS. És injust. Per això dic, a les 8 de la tarda, quan sortim a aplaudir, està bé que ho fem, però després, quan prenem decisions, intentem prendre-les per tots iguals i que tots puguin sortir-ne afavorits perquè la feina que estan fent és molt important i tots la reconeixem. Però el reconeixement s'ha de també fer amb recursos. Miri, en coneixement i recerca, ho deia també el diputat Cano, hem tingut aquí tots els rectors dient-nos que no hi havia prou finançament per a les universitats i que estaven vivint una situació molt complicada. Ara, Santa Bàrbara trona, ara ens en recordem de la recerca i ara ens recordem de les universitats. El 60% de la recerca es fa a les universitats. Escolti'm, i quan hem retallat la recerca i el finançament de les universitats en els últims anys? Un 30%. I ara no l'havíem millorat, perquè el que s'ha posat al pressupost és per fer front a l'augment de capítol 1, és a dir, el sou que s'ha de pagar de més al PDI, al PAS, però no hi havia un augment considerable de finançament. Estem deixant a les universitats una altra vegada en una situació molt difícil, entre altres coses perquè en aquesta crisi que estem vivint han hagut de fer un esforç brutal per comprar llicències de plataformes per poder donar classes online, perquè, esclar, podien haver fet una classe online amb 200 estudiants, però no la quantitat de classes que estan fent de manera virtual. Moltes d'elles, com que no ho fa la Generalitat, ha comprat tabletes també als estudiants amb connexió a internet, perquè diuen que aproximadament el 10% dels estudiants universitaris tenen problemes de bretxa digital, igual que els d'educació infantil, primària i secundària. Per tant, estan fent un esforç sobre manera sense tenir els recursos suficients i en canvi ho fan perquè creuen que és el que els hi pertoca. Per tant, haurem també de compensar aquestes universitats que estan fent aquests esforços per garantir que tots els estudiants acabin el curs i per garantir que el curs 2022-2021 comenci amb totes les garanties. Crec que això ho hauríem de fer i és una mesura que penso que també vostès podien haver pres. Però és veritat que han maltractat molt aquest Departament d'Empresa i Coneixement. No han augmentat els recursos considerablement en universitats, però, per exemple, tampoc en indústria. I, clar, ara tan important la indústria, tan important produir a Catalunya, tan important no haver d'anar fora a comprar tot el que necessitem. Doncs bé, amb indústria no hi havia un augment de recursos. Amb la indústria del coneixement tampoc. Hem fet esmenes, per exemple, en aquest àmbit i en molts altres. Tampoc hem tingut un diàleg amb el govern per veure si érem capaços d'aprovar alguna esmena, no? I tenim esmenes per la indústria del coneixement i tenim esmenes també per millorar la recerca o la innovació. Ara, torno a dir, ens en recordem de tot això. Per tant, vol dir que la seva mirada al mes de gener era una mirada que no responia ni al curt ni al mig. Sap greu? I, evidentment, ja davant d'una crisi no respon de totes. Per tant, no hi havia necessitat d'aprovar els pressupostos, podíem estar fent modificacions pressupostàries i haver guanyat almenys 6 setmanes. Però bé, creiem que ara ja de poc serveix lamentar-nos perquè nosaltres sí que és veritat que els portem dient des de fa més d'un mes que comptin amb nosaltres pel que faci falta, però no hem tingut una conversa, diguéssim, honesta o sincera amb vostès per veure si érem capaços d'acceptar alguna esmena nostra per avançar-nos, diguéssim, en aquestes modificacions pressupostàries. Home, si vostè m'accepta una esmena sobre indústria del coneixement, doncs mira, ja ho tindríem fet, no? Tampoc hem tingut aquest diàleg sincer del que vostès a vegades tant parlen, no ens sap greu. També li haig de dir, vicepresident, que és estrany demanar una visió a mig termini a un govern que, en paraules del seu president, està dividit i esgotat, no? Clar, si està dividit i esgotat, doncs sembla difícil que tinguin una visió a mig termini del que ha de passar, no? I si tenen una visió de país conjunta, col·laborativa, cooperativa, sembla difícil. I pel que veiem, impossible. Nosaltres, en tot cas, creiem que per afrontar aquesta crisi que ve necessitem més que mai la unió, la suma, construir junts, i espero que sigui entre vostès i després amb la resta, amb tota la resta. Creiem que cal l'esforç de tothom i deixar de banda algunes lluites partidistes entre vostès i amb la resta. És molt important que en moments d'aquests siguem generosos i tinguem la capacitat, l'altura de mires per intentar sumar i per intentar construir. Miri, nosaltres haguéssim entès més o entendríem més si ens hagués portat avui aquests pressupostos finals acompanyats o treballats, no dic per aprovar-los avui, però sí acompanyats de decrets llei de modificació d'aquests pressupostos. És a dir, que ens hagués dit, miri, aprovem aquest pressupost que ja sabem que és caduc, que és estèril, però escolti'm, hem treballat ja amb els grups tots aquests decrets que portarem a aprovar d'aquí un mes.
Això no ho han fet, per això encara li veiem menys sentit a l'aprovació d'avui. I li demanem, vicepresident, i no sé si ens farà cas, l'hora és greu i cal la voluntat de tothom, que ens convoqui a tots els grups parlamentaris a parlar d'aquestes modificacions, no només amb els comuns, que és amb qui ha pactat el pressupost. La situació abans de la pandèmia era una en relació al grup parlamentari que els donarà suport. Avui és una altra. Creiem que cal que escolti a tothom, que tothom pugui aportar. Jo, sincerament, i ho torno a repetir, el canvi d'actitud de Ciutadans crec que els honora i crec que, escolti'm, s'ha de respectar. No estàvem acostumats i crec que aquestes intervencions que han fet avui s'han d'escoltar i s'ha de ser receptiu a les mateixes. Per tant, esperem que davant d'aquesta hora greu, davant d'aquesta situació difícil, vostès facin el que han de fer. En tot cas, nosaltres no donarem suport a aquests pressupostos, que a més no han incorporat cap esmena nostra, no hi ha hagut diàleg en aquest sentit, són els mateixos aproximadament, amb un 98% del que ens van ensenyar el mes de gener, uns pressupostos estèrils d'un govern esgotat i dividit. Ara bé, tot i així, tot i el nostre no d'avui, seguim amb la mà estesa. Avui el president del nostre grup parlamentari ha entregat al president Torra un document d'un pacte per la reconstrucció, que és el que creiem que necessita aquest país, i esperem que en moments d'aquest tipus tots siguem capaços d'estar a l'altura de les circumstàncies. Creiem que no podem decebre els ciutadans que tan malament ho estan patint, aquells que han perdut un familiar o aquells que tenen familiars hospitalitzats o en residències, però tampoc aquelles empreses, aquells autònoms que realment estan veient la seva situació molt delicada i amb molta angoixa i inquietud. Per tant, espero que amb bé i mirant als ulls d'aquestes persones vostès siguin generosos també, deixem algunes lluites partidistes i siguem capaços de seure, parlar i acordar. Moltes gràcies.